Primer de tot, advertir-vos que porto ja unes quantes sessions. En pocs dies estem des del departament explicant la llei arreu del territori. Perquè us feu una idea, ahir la vaig estar explicant a tres llocs diferents del territori. Aquí a Barcelona, Terrassa i Figueres. Per tant, és probable que alguns dels presents ja m'hagueu escoltat en alguna d'aquestes sessions i, per tant, doncs, em pugui reiterar amb l'explicació que avui, bueno, que ara portaré a terme. En tot cas, demanar excuses. Bé, en qualsevol cas, a mi m'agradaria, diguéssim, parlar de la llei, parlar, diguéssim, dels objectius que ens han portat, diguéssim, a fer aquesta reforma de la llei d'urbanisme. Evidentment em referiré a alguns aspectes que, doncs, que s'han inclòs com a novetats en aquesta modificació, però que lògicament després amb les sessions que hi haurà en posterioritat que s'aprofundirà en cada una de les modificacions, crec que, doncs, valdrà la pena que m'estigueu molt al tanto. Bé, en principi, com ja, doncs, he comentat anteriorment i és habitual en l'inici de la meva presentació, evidentment m'he de referir, diguéssim, als antecedents, diguéssim, urbanístics o legislatius urbanístics. D'on venim? D'on venim? Venim, diguéssim, ara fa just 10 anys es va aprovar una llei d'urbanisme, la primera llei d'urbanisme catalana, la llei 2-2002, llei, legislació d'urbanisme, que crec que tots estireu d'acord amb mi que va ser un gran referent dins del que és l'urbanisme o la legislació urbanística, no únicament en la nostra, aquí a Catalunya, sinó arreu d'Espanya. Tant és així que si comparem o mirem moltes de les legislacions autonòmiques d'altres comunitats autònomes, veurem que algunes d'aquestes han estat inspirades, doncs, amb aquesta legislació. Òbviament, aquesta legislació, la 2-2002, va ser, des del meu punt de vista, evidentment, un referent i una certa concreció amb determinats o un cert posicionament en determinades situacions. No? Evidentment, és la primera legislació urbanística que parla d'introduir el concepte de la sostenibilitat urbana. És la primera legislació que jo crec que afronta d'una forma molt seriosa la regulació del sòl no urbanitzable. En aquest sentit, fa una aposta molt clara en dir, escolteu, ja s'ha acabat això de fer habitatges en el sòl no urbanitzable i ja on ens assembli. Recordeu que amb anterioritat, doncs, amb el sòl normalitzable i d'acord amb la regulació de cada un dels planejaments generals municipals, en funció de les finques mínimes i poca cosa més, es anaven situant, proliferaven els habitatges de nova planta, sobretot en les conurbacions urbanes o les conurbacions de les capitals de comarca o altres municipis de mitja tamany, i per tant va fer una aposta molt seriosa en dir, escolteu, a partir d'ara, qui vulgui viure en el sòl normalitzable, que es rehabiliti o que reconstrueixi l'ampli patrimoni de masies i cases rurals que tenim al país, que fins en aquell moment servien per desmantellar-les i fer cases noves en altres indrets. Bé, per tant, anècdotes a banda, penso que amb aquest i amb moltes altres qüestions, diguéssim, hi ha uns fets destacables i uns fets molt virtuosos, diguéssim, que elogien, doncs, un marc legislatiu que, doncs, torno a dir, va ser la llei 2-2002. Què succeeix? Succeeix el que ja sabem tots, que a partir d'aquí es desencadena tota una favorada legislativa a nivell urbanístic. O sigui, comencem a legislar, no? O sigui, a partir d'aquí, i aquesta és la imatge aquella tan divertida que m'agrada sempre passar-vos i lamento no tenir-la projectada, en el sentit de dir, escolta, el 2003 fem el reglament parcial de la llei 2-2002, òbviament. El 2004, coincidint amb el canvi de govern, modificació al canto, modificació de la llei d'urbanisme, modificació de la llei 2-2002, on ja s'incrementa, ja les obligacions a l'habitatge protegit, allò que ja la 2-2002 ja havia apuntat aquí ja, doncs, s'incrementa d'una forma més important, entre altres coses. El 2005, doncs, òbviament, ens veiem abocats a fer un tec reforç a la llei d'urbanisme perquè tenim les modificacions, tenim la llei del 2002, etc. El 2006 se'ls fa el reglament total, el reglament de la llei d'urbanisme. El 2007 es despenja l'Estat amb la nova llei del suelo estatal. També el 2007, doncs, aquí, que ja tenim molta experiència amb això de legislar,
doncs fem la llei de mesures i urgents en matèria urbanística per adaptar-nos en aquelles qüestions que ens hem d'adaptar a la llei estatal i aprofitant ja la benentesa, aprofitem doncs, per incorporar una sèrie de modificacions de Bellnou, com és potser el fet més destacable són els plans directors de les àrees residencials, les famoses àrees, que després ja en parlarem. El 2008 el text refós, veieu, any a any, de moment, el 2008 fem el text refós es fa el text refós a la llei del suelo estatal. El 2009, senyors, a partir dels aconteixements, dels greus aconteixements que ens mobilitza a tot el món de l'administració vinculat amb l'urbanisme, o sigui, els pretòries i companyies, doncs fem una llei, aprofitem la llei de mesures fiscals, financeres i administratives per introduir tot un seguit de modificacions que part de les quals avui hem de tornar a modificar. El 2010, nou text refós de la llei d'urbanisme, i us demano disculpes perquè amb la modificació de la llei d'urbanisme no hem arribat a temps el 2011, o sigui, la llei d'urbanisme doncs, surt el 2012. Per tant, aquí hem incomplert, diguéssim, aquesta periodicitat d'any a any d'anar modificant o d'anar intervenint amb la legislació urbanística. Bé, evidentment, per què dic això? Dic això perquè la modificació que plantegem avui, que expliquem avui aquí i que es va aprovar pel ple del Parlament el 15 de febrer i va entrar en vigència el dia 1 de març, jo crec que és una modificació que ve, diguéssim, a, i deixeu-me dir-ho així, a desenredar una mica tot aquest enrenou legislatiu que hem fet durant tots aquests anys. O sigui, des del meu punt de vista, torno a dir, crec que tot aquest seguit de legislacions el que s'ha aconseguit, diguéssim, és de crear una complexitat en la tramitació, amb el desenvolupament urbanístic dels diferents instruments i les diferents figures, que realment ha fet molt complexa això de l'urbanisme. Per tant, els objectius que pretén aquesta modificació, més enllà dels ja coneguts, dels que ja doncs, han sortit a la premsa i s'han anat explicant, doncs, que és el de facilitar i promoure l'activitat econòmica, simplificar la regulació i la agilització de la tramitació administrativa, per mi, des del meu punt de vista, i així ho deia ahir en alguna sessió, té dos virtuts molt importants. I no dic que aquestes no ho siguin. Òbviament, calia establir mesures d'agilització, calia buscar mecanismes que ajudin doncs, a estar atents a qualsevol iniciativa d'activitat econòmica, però per mi tenen dos virtuts molt importants, que és la racionalització d'una llei, racionalitzar una legislació, i en segon lloc, per primera vegada crec que fem, si voleu tímidament, molt tímidament, però per primera vegada, amb una legislació urbanística, comencem a apropar-nos a la realitat del territori, a les necessitats del territori, al caràcter heterogeni del territori català. I en tot cas, després en parlarem. Òbviament, doncs, amb aquesta llei modifiquem doncs, tot un seguit d'articles, disposicions addicionals, etc. Mireu, per què dic això d'apropar-nos en el territori? Abans la Meritxell en parlava, no? Quan feia un repàs a totes les qüestions, diguéssim, introduïdes als titulars, no? Que després es aniran desenvolupant al llarg de les posteriors ponències, amb molta més concreció. Vull dir, per exemple, tenim un exemple, no? O sigui, el tema de l'habitatge protegit. Resulta que, jo porto molts anys a l'administració, ara doncs, des del 4 d'agost estic doncs, de director general, però abans hi havia estat. No sabeu, i suposo que a vosaltres us ha passat el mateix, o sigui, no sabeu com lo difícil que era explicar-li a un senyor alcalde o un tècnic municipal o a qui fos d'un petit municipi de l'interior de Catalunya, d'arrel, en el qual se li deia, vostè en el seu POM ha de contemplar la reserva del 30% del sostre per habitatge protegit. Bé, aleshores, evidentment, la legislació fins ara, de forma genèrica, de forma extremadament genèrica, regulava aquest 30%. Bé, amb això hem intentat racionalitzar. Òbviament, hem fet un primer pas
molt tímid i a més molt limitat per la legislació estatal, per la llei del suelo estatal, la qual no ens permet anar més enllà a dia d'avui. Però aquesta legislació estatal que ens fixa doncs, també el topall del 30%. Però el que sí que hem fet és aprofitant-se diguéssim, de dues excepcionalitats d'aquesta llei estatal i introduir-les en la nostra legislació. I per tant, el que diu la llei és dir, escolti, els POMs o els municipis de menys de 5.000 habitants podran reduir o fins si és el cas eximir d'aquesta reserva d'habitatge protegit sempre i quan compleixin dues condicions. La primera, que el potencial màxim d'habitatges del POM amb sòl urbanitzable i amb sòl urbà no consolidat no sigui superior a 200 habitatges i o que les llicències atorgades en els últims dos anys sigui inferior a 5 habitatges per cada 1.000 habitants any. Bé, més enllà del, diguéssim, de la concreció, que en tot cas torno a dir, després ja s'ho explicarà, aviam, amb això el que es pretén és, home, el que us deia abans, racionalitzar i començar a tractar, diguéssim, els municipis una mica en funció de les seves realitats. O sigui, sovint tenim POMs de, de petits municipis que aquest potencial d'habitatges de bon tros superen aquests 200 habitants i que, per tant, doncs, és molt lògic que puguin reduir o que puguin eximir. Què farem? Reduir o eximir? No, farem una altra cosa. El que hem de fer és el que ja ens deia la llei, que la llei ens diu que quan fem un POM, el POM ha de tenir una memòria social. Molt bé, perfecte, doncs fem una memòria social, fem-la bé, establim la regulació de com cal fer la memòria social, que ja sabeu doncs, que serveix, entre altres coses, per establir diguéssim, quines són les necessitats reals del municipi per a aquest tipus d'habitatge. Per tant, si ens creiem la figura de la memòria social, si apostem per la memòria social serà l'instrument que ens fixarà quin és el percentatge o la superfície, diguéssim, concreta de, per aquest tipus d'habitatge. Per tant, es tracta, diguéssim, de donar el missatge de dir, no, escolti, no es tracta d'eximir ara, a partir d'aquí, els que compleixin aquestes condicions d'habitatge protegit. No, no, es tracta d'estar molt atents a el que estableixi aquesta memòria social. Si aquesta memòria social estableix que ha de ser el 12%, el 8%, el 6%, doncs evidentment hem de complir. En tot cas, hem de veure de quina manera fem aquestes memòries socials i avaluem aquestes memòries socials. I al revés, escolteu, el que es tracta també és de que municipis, doncs, municipis més grans, municipis metropolitans, etcètera, etcètera, que segurament les necessitats d'habitatge protegit van per sobre del mínim legal, van per sobre del 30%, doncs també sigui aquesta memòria social la que ens concreti aquesta necessitat. Fins ara, ahir estava a Terrassa al matí i a la Cambra de Comerç i, per exemple, em vaig remetre a l'exemple del POM de Terrassa. Terrassa, municipi de més de 200.000 habitants. POM, Premi Nacional d'Urbanisme, va ser un dels primers POMs aprovats ja en el marc de la llei 2002. Bé, aquest POM, que té un programa d'actuació que es revisa cada 6 anys, escolteu, la reserva mínima per tots els sectors és del 30%. Home, convindreu amb mi que alguna cosa passa. O sigui, convindreu amb mi que alguna cosa passa, que el municipi de Terrassa, i ara el poso com a exemple, evidentment, no voldria centrar-me en el municipi, però que tingui la reserva del 30% per cada un d'aquests sectors, exactament igual que el pobre municipi de Gisclareny de l'Alt Berguedà, per posar un altre exemple. No? Per tant, es tracta de fer un primer pas. Es tracta de fer un primer pas i també d'estar molt atents a què passa amb la llei estatal. Sabem, i així ens ho han explicat ja públicament, que s'està portant a terme la modificació, bueno, s'estan portant a terme tota una sèrie de modificacions de legislacions a nivell estatal. Una d'elles és la pròpia llei del suelo. Nosaltres estarem atents en aquest sentit, aviam què passa amb aquesta reserva.